La redacció del Diari de Sabadell fou un dels nostres més eficaços centres d'operacions. El Francesc Trabal, l'Armand Obiols i jo havíem convertit temeràriament aquell òrgan local del catalanisme de centre en un full gairebé humorístic. Publicàvem falses notícies de societat, entre d'altres, el prometatge de l'hereu d'un Montagut i la pubilla d'un Capulet. Quan Miles Davis, John Coltrane i Thelonious Monk inventen la música que van inventar, no hi era la música per sobre d'ells, sinó que ells la inventaven a mesura que la descobrien, no? I jo crec que en el cas de la colla de Sabadell va passar bastant això. Una altra cambra la destinàvem al Museu de Coses Robades, sostretes per nosaltres mateixos en cases de gent rica. Petits objectes de poc valor, però curiosos per algun concepte. Van llogar un local i van muntar el que en deien el casino dels senyors, en què tothom tenia un càrrec directiu, que ja d'entrada no pot funcionar una associació si tothom té un càrrec directiu. I després doncs, hi havia un passadís en què si estaves gaire gras no podies passar, que era una mica la idea, el burgès gras. Hi havia una altra sala amb llibres clavats a la paret, que dius quina utilitat tenen els llibres si estan clavats a la paret, no es poden llegir. Doncs la utilitat que probablement donava els llibres la burgesia de l'època, una utilitat decorativa. Més tard arribà a Sabadell el pianista de fama internacional Ricard Vinyes, que va ser qui va posar en contacte Trabal amb l'artista Jean Cocteau i l'avantguarda musical francesa, especialment amb els compositors que formaven l'anomenat Grup dels Sis. Pensem en el Sabadell d'aquell moment. Clar, ells introdueixen, divulguen a Debussy, Francis Poulenc, Darius Milhaud, Erik Satie. Una altra de les activitats que es feia al Casino dels Senyors era el llançament d'obres literàries, amb una particularitat. Els llibres es llançaven literalment al carrer. Totes aquestes actuacions públiques que duen a terme, totes aquestes que ara en diem performances o happenings o aquestes facècies que duien a terme, era una manera d'escandalitzar el burgès, de fer unes propostes culturals des de l'escàndol, des del joc, des de l'humor, molt típica de certes avantguardes. El que passa és que en el moment en què estan fent això el grup de Sabadell, el que queda de les avantguardes en aquell moment és Dada i el surrealisme, que són unes propostes molt radicals que el que proposen és justament el contrari del que volen fer ells. I el que volen fer els de la colla, per sobre de tot, és col·laborar a construir una cultura nacional i moderna. I és en aquest sentit que promouen un dels seus projectes més agosarats, la creació d'una editorial. A l'hora del cafè, hom atacà el motiu d'aquell encontre, l'editorial projectada per la colla de Sabadell. Carné, Bofill i Riba aprovaren sense reserves l'esquema que els acabàvem de sotmetre, així com la maqueta que havia dissenyat Ricard Marlet i realitzat Joan Sallent. Amb aquell àpat va quedar constituïda una empresa editorial modesta, però significativa, La Mirada. El llibre conté un extraordinari pròleg del gran poeta Josep Carné. Del grup de Sabadell, dirà Carné, ens ve una llum elegantíssima, depuradora, una crítica civilíssima d'una causticitat reconfortant. Carné saluda els de la colla com la confraria de l'humor suprasensible i qualificarà el seu humor com un humor indeliberat, difós, secret dins l'automatisme tradicional de les paraules òbvies. Durant la guerra, Trabal, Oliver i Obiols participaran activament en la defensa de la República i, molt especialment, en la defensa de la cultura com un símbol enfront de la barbària. En el moment que esclata la guerra, els de la colla de Sabadell sí que tenen un paper rellevant a dins de la literatura catalana. I tenen aquest paper rellevant perquè han publicat uns quants llibres excel·lents. Ja són uns grans escriptors, eh? No són els de l'any 29, sinó els de l'any 36.
La paraula que millor defineix el moviment de Sabadell és el carisma. El carisma. La capacitat d'en un moment en què s'espera una altra cosa d'una sèrie de gent adulta i responsable, doncs trien un camí que és irresponsable, que és transgressor, que és... Però no perquè ells vagin d'això, sinó perquè els hi surt de mena, perquè també havien tingut una vida que és la vida de l'efervescència de la República, el que va canviar el món, això, la modernitat, de fet. Trabal, Oliver, Obiols són coses del tonatge. No són uns xitxarel·los que passen per aquí. És que després, l'any 36, tot això se'n va anar, s'esborra, i ara, mira, ara ens hi tornem a posar i ho recuperem.